Échame. Però com no estàvem gravant una nit? Això, la salmontiu a la res. Tenia. Cigarretes d'ixes també ne tinc jo. Això són... A la quadra n'hi ha d'ixes de cigarretes d'ixes. La muntanya de massa i pa. Sí, només al muntanya. Ay, qué gracias. Fíjate el alfarero, el de las frescas. De verdad que está. Es que, mira, las frescas.